En aquest ben dit parlarem de l'ús inadequat de contemplar per expressar, preveure, considerar o recollir. En els darrers temps s'ha convertit en moda contemplar-ho quasi tot. I no és que molta gent hagi adoptat una vida contemplativa, ni que observem amb més atenció que mai objectes dignes d'admiració. És que, calcant un ús en boga del castellà, coses tan avorrides com els projectes de llei resulta que contemplen certs supòsits i que els governs o les direccions de partits o d'empreses contemplen algunes possibilitats d'actuació. Com bé sabem, contemplar és observar alguna cosa amb atenció absorbent i sovint amb fruïció, com una posta de sol o un quadre. I també vol dir donar totes les atencions, com quan diem que algú només vol que el contemplen, o al contrari, quan el despatxem sense contemplacions. Quan es tracta d'admetre o prendre en consideració, podem usar aquestes expressions, o bé considerar, preveure, recollir i sinònims semblants. Per exemple, no direm: el projecte de llei no contempla més supòsits que els tres descrits, sinó: el projecte de llei no preveu o recull o estableix més supòsits que els tres descrits. I tampoc: la presidenta contempla la possibilitat d'avançar les eleccions, sinó: la presidenta considera la possibilitat d'avançar les eleccions. Ben dit, contemplar és només observar atentament o omplir d'atencions. Per a la resta de casos, que solen indicar previsió, cal usar considerar, prendre en consideració, preveure, recollir o sinònims similars.